Bon dia, el nostre grup està format per la Yanira, la Mariona, en Jonathan, que és el càmera, en Gavi Canellés i jo. Avui farem l'experiment del projecte de test química. Farem l'experiment de fetge de pollastre. Tot seguit les meves companyes us explicaran els passos que seguirem i el perquè del que veureu a continuació. Bé, doncs com ja heu pogut deduir pel nom del nostre experiment, per-ho necessitarem un fetge de pollastre, el plat i una mica d'aigua oxigenada. Amb això el que farem serà posar una mica d'aquesta aigua oxigenada al fetge i veurem la reacció que provoca. Tot seguit, la Mariona us explicarà per què passa això. Com podeu veure, l'aigua oxigenada està descomposant el fetge. Això passa perquè l'aigua oxigenada és un compost H2O2. En estat pur és una substància molt corrosiva perquè és molt oxidant. Té moltes facilitats de descompondre's en aigua i oxigen, segons la reacció següent. H2O2 és igual a O2 més H2O. Les bombolles que es veuen és l'oxigen que s'ha desprès. Espero que us hagi agradat i que hagueu après molt.